Molt bon dia a tots i totes i benvinguts a aquest nou blog. Us agraeixo molt tots els missatges que m'heu deixat al blog sobre Girona, els vostres comentaris sobre la presentació. La veritat que va anar molt bé. Estic molt contenta amb el dia i avui fem una cosa similar. Repetim a Lleida. Aquesta és l'agenda del dia d'avui, que com veieu també és bastant potent, i a les 7 doncs, farem la presentació. També m'acompanya la Marta, com a l'anterior blog, i ara doncs, vaig a menjar-me una torrada i ja me'n vaig cap a Sants a buscar l'AVE. M'ha passat una cosa, quasi perdo l'AVE, perquè avui hi ha vaga de taxistes, llavors sortint de casa no he pogut agafar un taxi, he hagut d'anar a la Renfe per agafar la Renfe fins a Sants, però llavors la targeta recurrent no em funcionava. Bueno, he passat uns nervis, però bé, aquí estem, ja, caminant. Què tenim ara? Ara no, que et dona l'ombra, a veure, camina una mica més i te'n gires al sol. Al sol? Aquí, em giro. Aquí, molt millor. Què tenim ara? Ara tenim una entrevista a Televisió del Segre, un podcast i després a dinar. Ramon, ficaràs... On està el Ramon? El Ramon està... Jo li parlo aquí, però realment està aquí amagat. Ah, vale, d'acord. Hola, Ramon. Després anem a veure el Ramon. Tinc una audiència molt transgeneracional. Llavors hi ha moltes senyores a la veu de la meva mare que em segueixen, que tal, i la veu de la meva mare doncs els hi... Ara és quan te pregunto l'edat de la teva mare i jo tinc la mateixa edat que la seva mare. No, jo crec que ets més jove que la meva mare. La meva mare té uns quants, sí. I llavors encanta molt aquesta cosa de l'experiència amb potser la part potser més desencarnada de la joventut i fem una mica aquest doble. Aquest joc. Sí, i apareix en castellà també, que arrel de la publicació del segon llibre també en castellà. Ja, també li dones. Jo tenia moltes ganes de poder parlar amb ella, entre altres coses perquè és una d'aquelles persones que convida a meditar i és potser l'única que fa meditacions en català. No sé si això, aquesta dada és correcta, Vilma, benvinguda al Cafeïna. Moltes gràcies, Marimi. Doncs, bueno, suposo que, o sigui, que deuen haver-hi més persones que fan meditació en català, però bueno, que les publiquis? Que sóc una mica la veu, no s'ha donat les circumstàncies, sí. Perquè és molt interessant, la mujer empieza com ve. Vale, entiendo. És una cosa que Núria, que por cierto, hoy no nos puede acompañar, pero me mandaba saludos para ti, que además ha leído uno de tus libros. Y esto es una cosa que cuando estábamos pensando en el nombre del podcast, a ver qué nombre le podemos poner al podcast y tal, y fue una de las primeras... Que tú estuvieras en el podcast, porque a nivel de Cataluña, Vilma Motoliu es muy conocida dentro del mundo de la meditación, y yo tenía ganas de hablar contigo, además ahora las cosas perfectas, porque hablamos del libro Ets Llum, que ahora me explicarás un poquito, que en castellano se llama Divinamente. Ja heu vist que no vam parar i després vam venir cap a aquest lloc a dinar una cosita lleugera. Que parles, diguem, quins són els principals problemes que creus que té la gent, no? Vull dir, és necessari un llibre com aquest perquè la gent té poca autoestima, com veus sí, que està la situació? En general la situació està malament, tendim molt a parlar-nos... Perfecte. No, prou, em tindria, però no queda prou. Tranquil·la que no queda prou, però no queda bé. Sí. Vale. Molt bé, Vilma. Doncs... Tranquil·la. Vale, ja està. Te'n rius de mi, no? No.
Aquí a la llibreria Casillas veig que és un llibre que vol acostar a totes les persones del món, al final l'autoestima holística, i que aquesta autoestima holística ens ajudi a viure una vida amb més optimisme. L'autoestima holística és aprendre'ns a cuidar, no només a nivell físic, sinó també a nivell mental, emocional i, si us interessa, també a nivell espiritual. D'alguna manera, a qui pot ajudar aquest llibre? No sé, o a qui va encarat, o qui, quina persona és la que pot buscar, doncs, aquest llibre? Per mi és un llibre per tots els públics. És molt bonic perquè la comunitat és molt transgeneracional, i llavors això fa que el lector del llibre tant pugui ser una persona de 60 anys com una de 20. Realment és molt bonic perquè hi ha mares que em diuen: ostres, l'he llegit, el vaig deixar a casa... Autoestima per una vida plena, alegre i lliure. Llegint aquest d'això, dius, fantàstic, a veure si ho podem aplicar. L'altre dia em preguntaven com ho has fet per posar tantes coses maques aquí. Això és molt d'agrair. I bueno, a l'acabar la presentació, també la Vilma ens farà una meditació guiada, no? I esperem que la puguem compartir tots i puguem sortir d'aquí satisfets i amb ganes de que us pugueu llegir el llibre, i a veure si és així, ens relaxem tots com es tenim que relaxar. Moltes gràcies, Vilma, i torno a tu la paraula. Què faig? Et faig servir? Sí, que moltes gràcies per haver vingut, per haver fet el forat a la vostra agenda. M'agrada sempre començar una mica preguntant-vos si, no ho sé, si ja em coneixeu, si heu trobat l'espai per casualitat, si heu començat a llegir el llibre o no. M'agrada, doncs, bueno, saber una mica... L'heu començat? Sí. Sí? Algú l'ha acabat, també? No, esteu una mica... Tu sí, Irene, clar, que és penjant una meditació a YouTube amb els mitjans que jo tenia en aquell moment, que eren zero, o sigui, molt cutre, el micro del mòbil, planto uns dibuixos, tal, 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 i penjo el vídeo sense cap pretensió ni imaginar-me, vaja, el que ha suposat amb el temps, no? aquella primera meditació online. I durant aquests 4 anys que porto creant aquest contingut, creant els retirs, creant una mica, doncs, tot el que és el meu univers, una cosa que he rebut molt de part vostra són missatges molt macos en els que em deia: ostres, dir-me, les teves meditacions m'ajuden, ets llum, que bonica aquesta tasca, ets llum. I al final el títol del llibre és retornar-vos això que vosaltres veieu amb mi, que en els altres... I m'agradaria que imaginessis que la teva autoexigència és com una versió teva miniatura. Quedes tu amb la teva respiració. Thank you.
just go one in the dozen. The other 11 is something from nothing. Now presents go one in the dozen. The other 11 is something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Ja no estic a Lleida. Què tal? Bueno, moltes gràcies. Espero que us hagi resultat xulo. A veure com em poso. Aquí us estic ensenyant una habitació de casa que no havíeu vist mai, que és una habitació extra que tinc, que com que estic sola no faig servir absolutament per res. I és una espècie d'amagatzem, despatx improvisat, no ho sé, a vegades quan ve algú, doncs va bé tenir una habitació perquè tinc un matalàs, llavors poden dormir aquí i tal. Bueno, no està mal, però bueno. Us he portat aquí, primer de tot, per dir-vos que, bueno, que el blog de Lleida, ja l'heu vist, va ser un dia superactiu i bueno, vaig així despentinada, todo muy casual, perquè avui és la tarda prèvia, són ja les 5, no, són les 4 i pico, i és ja la tarda prèvia al retir. Demà veniu tots. Bueno, veniu tots, no veniu tots, afortunadament, perquè si veniu tots... no doy abasto, però pues, el grup s'ha omplert i veniu les persones que esteu apuntades al retir a gaudir-lo. Llavors, avui ha sigut un matí molt actiu, d'acabar de fer últimes preparacions pel dia d'abans, però aquesta tarda el que he de fer, el que em toca, és descansar. ¿Vale? És una mica el que he de fer, acabar d'editar el blog, penjar-vos-el, deixar-lo perquè el tingueu el diumenge i ja passar-me la tarda... molt en mode avió, descansant, per poder demà donar el millor de mi. El que passa que em feia il·lusió ensenyar-vos el regal que els hi faig amb els participants d'aquesta edició del retir, perquè ja sabeu que sempre a totes les persones que venen m'agrada fer-vos un detallet i bueno, aquesta vegada he triat una tassa amb la portada del llibre, la teva tassa de llum, perquè el retir és sobre el llibre, i així doncs us la podreu emportar i veure una llum molt bonica durant el retir. I això, com que es publicarà diumenge, ja us ho puc ensenyar perquè ells vindran dissabte i ja els hi hauré donat, perquè a mi m'agrada el punt sorpresa de les coses. M'agrada, la veritat. I aquí ja tinc tot el tinglado, tots els materials per al retir, tot el que he preparat. Mireu, aquest matí he anat a Correus per enviar les tote bags als participants d'Eines pel Benestar, que els hi he fet... una bossa, sempre intento tenir algun detall amb vosaltres. Mira, també va haver-hi un retir que vaig fer necessaires, amb les meves il·lustracions... Bueno, intento guardar sempre de tot el que faig un per mi, però a vegades no pot ser. Bé, doncs el dimarts, ja heu vist el dia Lleida tan xulo que vaig tenir, ahir, que era dijous, vam anar a Vic amb la meva mare, que la sala estava planíssima. També moltíssimes gràcies per venir a la llibreria Foster & Wallace a veure'ns, perquè em va presentar ella i va ser molt bonic. Vaig poder guiar també la meditació i va ser una estona molt maca. I res més, agrair-vos que heu vist el vídeo. Com veieu, doncs, bueno, aquests vídeos com d'un dia de promo queden més curtets, però he aprofitat per ensenyar-vos això del retir, que em feia il·lusió també que ho veiéssiu. I desitgeu-me molta sort per aquest cap de setmana, que serà intens, que us estaré rebent i cuidant molt. I desitjo doncs, que vagi super, super bé. Em noto molt amorosa, amb energia molt maca, molt agraïda per tot. I res, a seguir gaudint, i jo penso que el següent blog pues, serà d'aquí 15 dies, o sigui que ens veiem per aquí i em podeu seguir a Instagram. Adeu!